Ay. No? Clar. Però ja ens coneixem, no? Bé, ja és que, mira, veus? Se'm posa el nus. Diré el de sempre, perquè és que és el que em surt. I és que potser tenia jo... anys? Molts? Molts menys que ara? Fa molts? No tants, no. Que vaig conèixer aquesta cançó, la mare, i jo la cantava, i anava amb les orquestres, i anava als pobles, i anava aquí, i anava allà, la cantava, i nena, que bé que la cantes, o que em fas plorar. I jo veia la reacció de la gent, sobretot de les senyores, sobretot les senyores més grans. I pensava, o ho fas molt malament, perquè ploren, o ho fan molt gros, no n'hi ha per tant, bueno, en fi, no acabava d'entendre. Ho entenia, però com el que entén les coses sense haver-les viscut. M'enteneu per on vaig, no? Fins que fa un any i mig vaig tenir el meu nen. Ho vaig entendre de cop. Tots els anys que jo pensava què passa amb aquesta cançó, de sobte vaig dir, ah, és això. I la vull dedicar al meu nen, que avui no hi és, perquè encara és molt petit, en Pol. I el seu pare, en Sergi, el tinc aquí. I que no sabeu també el que m'ajuda, el que m'ha ajudat el dia d'avui i encara el que li queda. No te relaxis encara. I dir-li que l'estimo molt. T'haig de dir
que el meu cor et veu per molt mal camí. Qui mal t'aconsella, deu ser algun ningú. Fes cas d'una vella que sols viu per tu. Veient-te perdut de tots despreciat, per què m'has vingut aquí a mi al meu costat? No baixis la cara, aixeca el front.